Jo parlo des del 30 fins sí, al principi. Sí, aquí també. Sí, sí. Home, bueno, és normal, eh? Clar, ja has de fer-ho. Ara no, perquè ara ja... amb un motiu floral i ara estic fent el... ja l'he calat i estic fent una mica els acabats perquè no s'enganxi, tot ben llimadet. Molt bé, això totalment artesanal, eh? Totalment a mà, sí, sí. Què et dediques a fer rams de flors? Bueno, dedicar-me, no. Bueno, d'afició? Sí, sí. Tot amb flors naturals, agafades per aquí als voltants de la vila? Sí, procuro agafar-les les d'aquí, que passa que com que no n'hi ha gaires, també n'has de comprar si vols fer... Ah, molt bé. Sí. Tot molt maco, sí.
tenim aquest Lluís, sí. Mestre artesà de la fusta, bueno. com pocs. Què, Lluís, què et sembla aquesta edició? Bueno, és la tercera i espero que vagi molt bé, i de cara als altres anys vinents, si ho podem millorar, pues, sempre serà més bo, si podem anar millorant les coses. Sí. I l'assistència del públic ha estat bé, avui amb que el temps acompanya? Bueno, sí, suposo que sí, esclar, i com que tenim els pintors i entre una cosa i l'altra, doncs esperem bastanta assistència de gent, sí. Moltes gràcies. Molt bé, Lluís, doncs moltes gràcies per tot. Gràcies. Bon treball. Adéu, gràcies, que vagi bé. Adéu. Bona fira. Tinc el pany posat per aquí per la vora, per no espatllar la porta. Hola. Clar, si hagués posat el pany per aquí, hagués espatllat el que era la façana. Sí, molt guai. Em vaig fer una que m'han portat la foto de gosso d'una casa. I va haver-hi de posar el nom i tot, que deia Cal Gulla. Ah. I amb la foto vaig fer el que era la façana de la casa. Has vist el Lluís? Mira quina corbata. I els... Vols tocar? No? Bueno, molt bé, doncs, si no la vols tocar. Bon dia, Cilo. Hola, bon dia. Que entretinguda amb els cistells? Una mica, sí. Molt bé. Ya sabía que yo no tenía...